El pilot gandesà Àlex Puey es perdrà per culpa d'una lesió la primera prova del Campionat d'Espanya d'Enduro, que comença aquest cap de setmana a Sitges. Puey va caure el passat 6 de març entrenant a Barcelona i el que en un principi només havia de ser un susto ha acabat sent una lesió molt més greu. I fins mínim, d'aquí 4 setmanes, no tornarà a pujar dalt de la moto. Se veu que tinc una vèrtebra fracturada i l'escàpula fissurada, els músculs del costat una mica fotuts també. Ara en la lesió no puc fer res, perquè ja que la vèrtebra és tot al repòs i no puc ni fer res, ni bicicleta, ni gimnàs, res. Esta és la segona temporada del gandesà en categoria júnior 125 i la lesió ha truncat els seus objectius inicials. El meu objectiu en un principi, que encara el segueixo tenint, perquè per tindre una lesió no se m'acaba la temporada, jo no tiro la tovallola i segueixo lluitant, i doncs, el meu objectiu seria intentar guanyar el Campionat d'Espanya, però seria algo molt difícil ja que em perdo la primera carrera i els punts, doncs, ara que perds una mica ja estàs una mica fora. Malgrat tot, un cop totalment recuperat de la lesió, el 2021 pot ser un molt bon any. I és que el jove de 16 anys també té previst competir en algunes proves del Mundial d'Enduro.